i l'estrenaré dia 13 de setembre, estrens versió en castellà del meu monòleg vital, Trasplantar. Estaré allà tots els dimecres de setembre, octubre o novembre a les 10 del vespre, on? Al Teatre Lara de Madrid, un teatre fantàstic. Ja ho sabeu, si aneu per Madrid, entreu a les pàgines d'allà on se compren les entrades i me veniu a veure. Veureu una versió en castellà extraordinària. I després, què faré? Intercalaré, ja que sigui el dimecres a Madrid, el cap de setmanes, en l'obra que tenc amb en Carlitos Alcover, en Diabètica de Sagrades també, que és Sofà, Perruca i Penades, que és molt jovenet aquesta obra, i la volen fer a tots els teatres de Mallorca. Ja ho sabeu. I te resulta molt complicat fer Trasplantar en castellà? No, perquè tens la sort que pujarà en castellà i m'ha de fer molt bé, perquè sí que he fet una versió, i he canviat un parell de paraules, perquè hi ha coses que a Madrid no els entenen, tampoc fa falta que els entengui, i tens les dues versions, tens versió catalana i versió castellana. I un públic totalment diferent, no és el públic Diabètiques Acelerades. Hi ha una barreja de tot, hi ha públic fel de Diabètiques Acelerades de l'època de Diabètiques a Madrid, i hi ha públic nou, sobretot gent del tema de gent trasplantada, gent en llista d'espera, infermeres, metges, associacions de trasplantats. No és que aquí a Mallorca no n'hi hagi, que també n'hi ha, però a Madrid, com sempre una capital molt grossa, hi ha més gent, i per això ve un altre tipus de gent. I la veritat que jo ho he fet a Madrid, fa el mes de març vaig estar allà, tots els dissabtes a la sala Azarte, va ser un exitazo tremendo, i per això ara me'n vaig, per rebre bones crítiques que he tingut, me'n vaig a l'Estat a Lara.